Garrotxa. La Garrotxa té 734 quilòmetres quadrats i uns 46.700 habitants. És una comarca bonica i plural. El sector meridional s'enlaira amb la serra transversal, tot deixant lloc a belles planes. El vulcanisme, la fauna, la flora, l'orografia i la hidrografia han perfilat un paisatge ben particular i atractiu. Per això, davant seu i en paraules de Joan Teixidor, jo ara veig en la meva retina innombrables paisatges quadros que podrien ésser signats pel vell Vayreda, però també per molts altres pintors que han existit o existiran, perquè és forçós que els ulls humans s'aturin en aquesta meravella per nodrir el seu somni. L'encisador pont romànic angular de Besalú, enlairat damunt els voluminosos rocs, ens convida a endinsar-nos en una vila gronxada per un passat mil·lenari. Els seus edificis romànics i gòtics recorden el comtat de l'Alta Edat Mitjana, l'efímer bisbat personal, la vegueria, el breu comtat de la Baixa Edat Mitjana i l'activitat urbana, que va atraure la població jueva i va incidir en pes específic dins el bisbat de Girona. Preparant la trobada del Fluvià i el Turonell, la llenca volcànica basàltica de prop d'1 quilòmetre de llargada eleva a més de 60 metres l'imponent Castellfollit de la Roca. El paisatge, suau, amorosit pel Fluvià, ens acompanya fins a terres afermades a partir de l'antic priorat benedictí de Sant Joan les Fonts. El to d'aquestes terres empeny la riquesa dels seus camps tot conservant el passat medieval, amb el pont sobre el Llerca a Tortellà i el priorat benedictí del Sant Sepulcre de Palera a Beuda. La Serra del Mont, tal com ho va veure mossèn Cinto Verdaguer, és comparable, per s'estranya figura, a un enorme i bunyegut camell. Amb lo cim del gep sosté el santuari i al cim del cap, lo castell de Falgars. La vall de Bianya combina el desenvolupament agropecuari, la bellesa del paisatge i la tradicional via de comunicacions. Històric lloc de pas, conserva la calçada romana i un elevat nombre d'esglésies romàniques. Olot, capital de la Garrotxa, s'erigeix com a centre natural d'aquestes terres. Vila castigada pels terratrèmols dels segles XIV i XV que van obligar a reconstruir-la entre el 1428 i el 1433. En la seva història hi conviuen tant la plaça de Braus més antiga de Catalunya com el record d'una ideologia carlina que va impregnar els més variats sectors de la població. Unida ineludiblement des del segle XIX al nom dels seus escultors i a la pintura de l'escola olotina, com va dir Josep Maria Espinàs, no sé què fou primer, segons la vella disputa, si Olot o l'art. Però és evident que l'art ha tret partit a Olot i que Olot està aprofitant-se feliçment
d'una visió artística. Sobre terres volcàniques s'enlaira la Fageda situada a menys alçada de totes les conegudes. És el que va captivar Joan Maragall. El caminant, quan entra en aquell lloc, comença a caminar-hi a poc, compta els seus passos en la gran quietud, s'atura i no sent res, i està perdut. Li agafa un dolç oblit de tot el món, en el silenci d'aquell lloc profund, i no pensa en sortir, o hi pensa en va. És pres de la Fageda d'en Jordà, presoner del silenci de la verdor. Oh, companya, oh, deslliurant presó. L'antiga puixança de la baronia medieval de Santa Pau resta petrificada en un conjunt de gran bellesa. Res no singularitza més la Garrotxa que la trentena de cons volcànics apagats des de fa 11.500 anys, el millor exponent del paisatge volcànic de la península Ibèrica i un dels més interessants d'Europa. Actualment, protegit dins les 11.300 hectàrees del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa. La vall d'en Bas configura un espai natural de plena homogeneïtat física i humana al llarg de la història, ben singularitzada a l'edat mitjana, com a vescomtat, amb seu a la vila del Mallol. L'antiga capital ha estat depassada per altres nuclis, com els Hostalets i Sant Esteve, però la vall ha sabut mantenir l'empenta, afavorida pels eixos viaris i engrescada amb una pròspera agricultura, envigorida encara ara amb propostes emprenedores. Regades pel riu Brugent, les planes d'Hostoles viuen de les mateixes terres que van ser testimoni de lluites des del segle XV, amb la figura de Francesc de Verntallat, efímer vescomte d'Hostoles.